podràs veure on anem. Jesús! Has començat a creure en allò que es diu de tu. Realment et creus que és cert això de teu? I tot el bé que has fet aviat serà esborrat. Ara tu importes més que allò que has predicat. El paper que represento, el paper de Judas, doncs el que intenta amb aquesta obra és donar una visió més humana d'aquest personatge, més el doble sentiment, no només el dolent-dolent, sinó intenta donar una explicació, una justificació de per què Judas va actuar d'aquesta manera, perquè va trair a Jesús. Intenta donar aquests motius més humans. Jo, respecte al paper, doncs el que trobava més difícil era la part d'interpretació. La part de cant em trobava més còmoda, però la part interpretativa doncs, em va costar una mica més, però la directora de cant i la directora d'interpretació doncs, em van ajudar molt. L'Anna Molins i la Laia Baraldes em van ajudar molt. Em vaig apuntar al càsting per fer de Judas, perquè jo fa 20 anys vaig fer el Jesucrist Superstar, també cantant en català, a Barcelona, i vaig fer de Jesús, i tenia ganes de canviar de personatge. El que passa és que el Judas, l'Àlex, és fantàstic, i aleshores no li vaig poder arrebatar. Jo vaig començar amb 15-16 anys a fer teatre amateur a un grup d'esplai de Barcelona, i vaig estar fins als 21 o així, i fèiem comèdies i musicals. I l'última que vaig fer va ser el Superstar. De fet, em dedico a això, diguéssim que he treballat amb diverses companyies ja professionals, així de Barcelona, amb l'Almeria Teatre o amb Gataro Teatre, amb el Club Super 3 vaig estar durant 4 anys, cantant, o sigui, estava en el cor del Club Super 3, cantant i ballant les cançons del club, i feien bolos per tot Catalunya, així eren actuacions per nens petits. Jo he canviat, si en un mirall veig el teu reflex, ja no m'hi reconec. Jo ja no sé què em passa quan em mira i m'abraça. És un mes, un home més, i jo estava... No sé, amb molta feina, jo crec. Amb molta feina al darrere. I amb un equip que ens hem entès molt bé. Un equip de portar el muntatge, sobretot això que deia, no? La part de ball, amb la llum, la part de cant, amb l'Anna, i especialment aquesta amb l'Anna, perquè els assajos sempre eren una part de veu i una part d'interpretació. Tots els assajos. No? I això ha estat molt important. Un equip també de regidoria, amb la Cristina, que ens ha ajudat molt a Cametes per portar tota la part de controlar, encara que hi hagi pocs subjectes, però hi ha molta cosa a controlar al darrere i és molt important estar bé entre bambolines perquè això funcioni. I l'equip ens hem entès molt bé, però ja, i això jo crec que ha estat fonamental. Jo crec que hi ha una gran fornada d'actors, de cantants, de gent amb ganes, inquietuds culturals, inquietuds amb el món artístic, molt important a Cardedeu. De fet, ja hi és des de fa molts anys, com ja sabeu,
l'època dels castells i bueno, que sempre hi són presents en qualsevol producció amateur, que sempre estan disposats a ajudar. La Marta Castells i la Georgina Velda també ens han ajudat amb l'escenografia i ara, a més, darrerament també hi ha hagut gent que ve de Barcelona, professional, que s'està instal·lant aquí, que ja, vaja, jo sé que són gent amb moltes inquietuds i que en saben molt.